Moltes gràcies. La veritat és que a mi m'han enredat com una mona i quina sort, no? Quina sort. Perquè això dels homenatges és terrible, terrorífic, que no se'n faci mai cap. Però m'ho he passat pipa, us agraeixo. Agraeixo a tots els artistes que han millorat molt les meves cançons, segur. I també podria dir a la gent de Verges, d'aquest poble, que m'ha donat un lloc al món en un ofici en què sempre vas de bòlit i fent més voltes que un molinet. Saber que tenia un lloc on tornar ha sigut sempre per mi bàsic, importantíssim. Moltes gràcies, infinites gràcies. Tornaré aquí el Dijous Sant a crucificar-vos en tant en tant. No fos que us en descuidessin dels ritmes. Gràcies per tot, gràcies als col·laboradors, gràcies a la gent que m'ha sorprès en tot això, gràcies autoritats, president, un honor, consellera, conseller, moltes gràcies. I ara què feu? I no sé, ja no sé què hem de fer ara. Mentat. Vaig manat, eh? T'has manat? Papa, no. Mira què tenim. Això és a canvi de... Així és com ara quedarà la foto de les velles sopranos. Moltes gràcies. Saps què pensàvem, Lluís? Que ara que fa 50 anys hi ha una cançó que penso que l'Aleix ara l'estava estudiant. Perdoneu, no, talla. Ja, ja. Si aquests ho tenen tot preparat. Ens ajudeu? Diu... Com fa? Te'n recordes, ja? Aquesta a mi m'agradava. M'agradava més alguna versió que he fet. Home, farem bé, si vols, eh? Diu, què diu? I ara he de cantar jo? Sí! M'heu d'ajudar de seguida perquè veu ja. La viciseta em parlava de bon matí al portal mentre el sol portada, Déu sé ja,
Si tu l'estires fort per aquí, si jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. La bicicleta no diu res, mal vent que se'l va emportar. Sóc el portal i quan arriben els nous bailets estiro el coll per cantar el darrer cant del sisè, el darrer que em va ensenyar. Si estirem tots he de caurar i molt de temps no pot durar, segur que tomba, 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 ben portada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí, si jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, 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 i ens podrem alliberar. Ra, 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 gràcies, Verges, gràcies, Empordà, gràcies, Lluís Llach, gràcies a tothom. Bona nit, salut i república!